Bona tarda. Soc el David de l'Assemblea d'aquí de Cambrils i ara us presentarem una xerrada de la Bajoca, que és un grup de consum alimentari d'aquí de Valls, i estan representat pel Rubén i pel Taís. Un momentet, que m'he perdut. Vés per aquí? A veure. Disculpeu, eh? Ho tinc tot apuntat aquí amb la xuleta i m'ha faltat. Bé, el projecte de la Bajoca està format per socis i sòcies que han decidit unir-se per tal de potenciar la relació directa entre el productor i el consumidor. El que volen és intentar produir aliments de proximitat que siguin respectuosos amb el medi ambient i amb l'entorn social. Ho fan amb preus assequibles i al mateix temps justos per aquests productors. D'aquesta manera, la Bajoca és una eina de consum que es mostra com una alternativa de sobirania alternativa a nivell d'alimentació del nostre país. Així doncs, ara us passaré amb el Taís i amb el Rubén perquè us puguin explicar el seu projecte. Moltes gràcies. Bon dia a totes, moltes gràcies per convidar-nos a la Bajoca. Bueno, us farem una intervenció en tres parts. Primer us explicarem per què som un grup de consum, per què vam decidir fer un grup de consum. Després us explicarem com estem organitzats i per finalitzar us explicarem el nostre projecte d'expansió a Camp de Tarragona, perquè la Bajoca va començar a Valls però ara està en quatre municipis de Camp de Tarragona. Llavors, la Bajoca neix perquè hi ha una sèrie de famílies del Casal Popular La Turba, que és l'entitat, diguéssim, que acull la Bajoca, que decideixen organitzar-se per fer un consum aplicant uns criteris, no? I aquests criteris són, doncs, productes ecològics, de proximitat, productes que reforcin a projectes productius del territori, no? Que al mateix temps, doncs, cuiden el territori, etc. Hi ha aquesta reflexió al darrere. I aquesta reflexió entronca també amb la història de les cooperatives, bueno, amb la història del moviment cooperativista de català, que a principis del segle XX va donar com a resultat, doncs, un moviment cooperativista de cooperatives de consum que plegava centenars de milers de persones, que es van acabar federant en federacions de segon i tercer grau, i que van acabar, per exemple, tenint fàbriques de productes pròpies, com per exemple de pasta. Tenien fàbriques de pasta, de sabons, de tot. O sigui, era un moviment econòmic potentíssim, totalment suficient, i que, o sigui, d'alguna manera, era una realitat de sobirania alimentària. Val? O sigui, a nosaltres ens agrada molt parlar de sobirania alimentària, perquè és una paraula, doncs, que es pot aplicar a molts, no, aspectes, com sabeu, i aquest en seria un. Val? Llavors, penseu fins i tot que el moviment cooperativista era tan potent, o sigui, era tan transversal en la societat de les persones, el moviment de cooperatives de consum, que eren, per exemple, les cooperatives de consum eren les que sustentaven les vagues generals a l'època. O sigui, quan hi havia una vaga general, o sigui, podien fer vagues generals de molts dies, no?, com les que hi va haver, per exemple, la de la Canadenca, etc., perquè simplement, com que tenien uns estocs molt grans, doncs els ficaven al servei dels vaguistes i dels sindicats, i així podien sustentar vagues durant tot el període de vagues de principis de segle XX que coneixem. Val? O sigui, les cooperatives de consum van tindre un rol ja no només d'organització social, sinó un rol polític molt important. Eren la rereguarda de moltes revolucions a l'època. Llavors, nosaltres entenem que entronquem amb tot això, no? No, per tant, aquí al darrere del nostre projecte no hi ha només una voluntat de salut, no? que és el que podríem relacionar amb consumir productes ecològics, que és la salut, val? Però no només hi ha aquesta voluntat, sinó que hi ha també tota aquesta voluntat política.
Bé, penseu que, o sigui, tot això és actualitzat el dia d'avui, doncs què vol dir, no? Doncs vol dir que, per exemple, nosaltres creiem que organitzar-se en grups de consum i en cooperatives de consum, no? I per tant, amb un objectiu de sobirania alimentària, vol dir intentar crear una alternativa diferent a com s'organitza actualment el consum i la distribució alimentària, que està controlada en més del 90% pels grans grups distribuïdors, no? Per les cadenes alimentàries, etc. Elles controlen absolutament tot el mercat, elles marquen el preu als productors, de fet elles són la causa, aquestes grans distribuïdores són la causa de la mort de la pagesia, val? Són qui s'ha encarregat la pagesia, perquè elles negocien el preu, elles acaben treballant només, únicament i exclusivament en grans terratinets, amb empreses capitalistes del sector agrari, vull dir, ja no estem parlant de pagesia, sinó que són grans terratinents de terres que van a... Perdó, que se m'ha disparat l'alarma, i l'estic sentint. Elles provoquen això, no? Aquestes grans empreses, acaben collant els productors, els acaben arruïnant perquè al final tot va a preu. La repercussió de tot això és que es carreguen la pagesia aquí i ara se l'estan carregant a la resta del món, no? Perquè se'n van a buscar els productes cada cop més lluny, acaben collant els pagesos de la resta del món, no? Que s'acaben arruïnant. I això ho reprodueixen amb l'alimentació i amb absolutament qualsevol altre producte. Això és el que fan les grans superfícies que actualment controlen l'alimentació i la venda de productes en general. Per tant, els grups de consum, les cooperatives de consum, i no només això, sinó també els colmados de barri i les botigues de barri, són l'alternativa a tota aquesta dominació que seria com el contrari a la sobirania alimentària, val? Que és del que estem parlant. Però això seria una miqueta l'introducció de per què doncs, decidim sumar-nos al moviment aquest dels grups de consum i les cooperatives de consum. Bueno, no només això, no? Evidentment doncs, algú decideix organitzar amb grups i cooperatives de consum doncs, perquè també vol incidir directament en els productes que es venen, no? Nosaltres doncs, escollim quins productes comprem, els hi fiquem preu, negociem directament amb els productors, no sé, doncs, tenim debats, decidim doncs, no comprar quinoa perquè la quinoa ve de l'altre punt del món i actualment està provocant una crisi alimentària doncs, en certs països d'Amèrica Llatina, no? I ara doncs, tornem a incorporar la quinoa perquè ja es cultiva a Andalusia. Bueno, un grup de consum o una cooperativa de consum té tota aquesta sèrie de debats, val? Que al final doncs, el que fan és anar directament a l'organització de la producció i de la distribució dels productes alimentaris. Però ara Rubén us explicarà com ens organitzem. Bon dia i gràcies per venir. A veure, com funcionem nosaltres com a grup de consum? Primerament tenim una... Si ho he dit el tall, és el debat de productes. Tots els productes que tenim estan escollides per una comissió de selecció. Que el que fem és passar el filtre amb dos criteris. Una, proximitat i l'altra, ecològic. Si són les dues, perfecte. I si és una, normalment valorem si el projecte el que fa és que la pagesia del nostre entorn es quedi, tingui un projecte de quedar-se i utilitzar la terra. És a dir, que sigui un projecte a llarg termini, aleshores aquest producte seria un producte de confiança, entraria al nostre estoc de productes. Tot això passa a una pàgina d'internet que és on fem la compra, normalment fem la compra el cada setmana fins al dilluns i recollim la nostra cistella el dijous. No és una cistella a l'ús del que fan les cooperatives de consum, que normalment és una cistella tancada amb productes, no, nosaltres comprem, fem la compra allà. En poden comprar encians, poden comprar paper del vàter, per exemple, que tenim ara, raspall de dents, una cosa que per exemple és un debat que ha entrat ara últimament, que és el del plàstic, és a dir, també tenim totes aquestes coses, begudes vegetals, carn de les carnisseries del barri, vi dels productors del voltant, totes aquestes coses que és com un supermercat online. És a dir, nosaltres tenim tota una selecció de productes que podem fer la compra d'una casa, d'una família, sense cap problema allà.
allí tenim una persona, que és la, una persona alliberada, és a dir, perquè la nostra intenció també és generar llocs de treball que siguin dignes, és a dir, no sols està la part de voluntariat, que podem fer, per exemple, les comissions, però la nostra intenció també és crear llocs de treball, és a dir, no, que sigui una economia circular i solidària del territori. Aleshores, no intentem que no sigui ser consumidor o consumidora sols, sinó que tingui responsabilitat en el que compres. Saber que allò que tens en casa, en la nevera, que tens a la cistella, ve del teu, de teu entorn, que et dones feina, tu dones feina al teu veïnat, és a dir, als comerços del barri, a la pagesia del Camp de Tarragona o amb gent que està fent coses diferents, és a dir, que tenen la sobirania, que tenim la sobirania alimentària. Que al final el que nosaltres, la nostra proposta és l'acte polític més important que fem tots els dies és comprar. I el fem moltes vegades al dia, aquest acte. Decidir a on comprem, a qui comprem i com comprem és un acte que fem moltes vegades a la setmana i que això és el que genera la nostra, que el nostre entorn sigui habitable i tingui vida. I la base de la nostra política és aquesta. I ara bueno, ens explicarà el nostre projecte d'expansió de cara al Camp de Tarragona, que va començar fa 6 anys al camp, i ara ja estem, ja tenim 4 poblacions. Va, doncs, bueno, arriba un moment que la Bajoca és un projecte local, no? La Bajoca vol professionalitzar-se, vol augmentar el seu impacte, no? Creiem que només amb el que arribem a Valls doncs no en tenim prou. I llavors el que fa la Bajoca és proposar a la resta de casals independentistes del Camp de Tarragona que creïn també grups de consum. Val? Sabem que crear un grup de consum, una cooperativa de consum, és difícil, no? Perquè hi ha molta feina de buscar els productors, etc. Però com que des de la Bajoca això ja ho tenim fet, doncs posem a disposició de la resta de casals del Camp de Tarragona, i qui diu casal vol dir doncs associació. Vull dir, podria, per exemple, una associació de veïns, amb un local o qualsevol, no? Entitat, doncs, podria també sumar-se a la Bajoca, no? Llavors, oferim aquesta eina i ara també perquè és que necessitem créixer en volum, no? De vendes per poder tindre, per poder generar llocs de treball, també perquè els productors, no? Amb els que treballem, doncs, també necessiten créixer, no? Evidentment, doncs, si és, normalment són productors familiars, no? Que, doncs, bueno, que... estem parlant de petits productors, vull dir, no estem parlant de grans empreses que també n'hi ha, no? Perquè hi ha productes que no només els poden proveir petits productors, però l'idea és generar llocs de treball de qualitat al territori, per tant doncs decidim créixer, i aquest creixement el fem suportar, no? Amb l'ajuda d'aquestes altres entitats, que en aquest cas són casals, que ells acullen la Bajoca, recepcionen, no? Per exemple, doncs, ara mateix la Bajoca té grups de consum a Valls, que és el, no, l'origen, al casal Sageta de Foc de Tarragona, al casal La Mina de la Canonja i al casal El Rebotim de Vilaseca. Val? I això què vol dir? Doncs que cada dijous hi ha una furgoneta que surt de Valls i va per aquests casals a deixar les comandes. Val? Llavors d'aquesta manera hem aconseguit doncs augmentar el volum de vendes, hem aconseguit augmentar el volum de negoci dels proveïdors locals, i aquest model, que és com molt fàcil perquè ja està tot, diguéssim, ja està tot fet, hi ha una botiga online que tu compres i pagues amb targeta doncs, a través de la botiga online i simplement vas a recollir la comanda i ja està, doncs aquest model, com que és fàcil, doncs es pot reproduir. Bueno, i ara mateix doncs, estem també en aquest procés d'expansió, podem créixer encara una miqueta més, el sistema dona per créixer una miqueta més, i també per això hem vingut a Cambrils, no?, per explicar el projecte. Segurament més endavant anirem també al Morell perquè també s'hi han interessats, però era important també dir, no?, comentar que localment hi ha moltes alternatives. Per exemple, aquí a Cambrils hi ha l'Univers Bio, que és una botiga de productes ecològics que també ven, que a part de vendre productes ecològics, doncs ja suposo que molts també són de proximitat o de productors locals o del Camp de Tarragona.
A Reus, per exemple, hi ha el Brot, que és la primera cooperativa de consum agroecològic que va existir a l'estat espanyol. Té ja, no sé si té 30 o 40 anys, no me'n recordo, però són pioners i estan aquí al costat, estan a Reus. I amb això volem dir que hi ha moltes altres alternatives. Nosaltres representem un model, val, que és replicable, però és important també, doncs, això, no? Donar suport a alternatives locals com puguin ser la de l'Univers Bio, per exemple. Llavors, aquest model nostre és prou flexible com per permetre que s'incorporin productors de locals, no? Per exemple, diem, doncs ara mateix a la Bajoca el pa és d'un forn de Valls que està al barri antic, no? Que era un forn petit, que amb prou feines s'aguantava, li vam anar a proposar que ens fes pa ecològic, llavors ens va començar a fer pa i ara fa una barbaritat de productes, o sigui, tota la gamma de productes que fa ell al seu forn els fa ecològics, no? I evidentment ara ja no només ven a la Bajoca, sinó que tota la gent del camp que vol tots aquests productes ecològics li va comprar amb ell, no? I aquest negoci s'ha revitalitzat molt, no? Clar, nosaltres entenem que el grau de transformació, no? El projecte té un grau de transformació en tant que és capaç de canviar el xip amb els productors, no? I de generar mercat de consum agroecològic, i que això no només ha de passar a Valls, sinó que ha de passar a tots els municipis, no? Per tant, el sistema de la Bajoca que permet, doncs, que quan a Tarragona, a la Canonja o a Vilaseca trobin, doncs, un productor de pa local que els vulgui fer els productes ecològics, doncs el pa no vindrà de Valls, sinó que vindrà d'allà del costat del seu local, no? O, per exemple, doncs, a Tarragona hi ha la cervesa artesana Kese, no? que nosaltres no consumíem, bueno, que a la Bajoca de Valls no consumia perquè té cervesa artesana de Montferri, però bueno, com que vam proposar integrar aquest producte i és un producte, doncs, que no és fresc, no? Que es pot emmagatzemar i això, doncs aquest producte s'ha integrat dintre de tot el sistema i es ven per tots els nuclis, no? O sigui que permet també que hi hagi productors locals, no? O productes locals que també passin a vendre dintre d'aquesta xarxa. Bueno, i fins aquí una miqueta, crec, la nostra exposició. Queden uns minuts encara, perquè havíem dit que durés mitja hora, que podeu fer preguntes si voleu o podeu vindre cap aquí a parlar-ne. O... Hola, gràcies per la xerrada i enhorabona per l'èxit que esteu tenint. Hem d'entendre que aquí podeu distribuir a través del Casal Popular del Polvorí? I com hem de fer això per tirar-ho endavant? Clar, nosaltres, el nostre projecte d'expansió, o sigui, de forma natural, com que la Bajoc és una iniciativa del Casal Popular La Turba, que és el Casal Independentista de Valls, per naturalesa La Turba ho va oferir a la resta de casals independentistes, no? Però, i per tant, lo normal seria, no, que si algú acollís aquest projecte aquí a Cambrils fos, doncs, el Polvorí, no? Però també hem parlat algunes vegades de que la Bajoca hauria de poder acollir-la qualsevol entitat, no, que volgués fer un grup de consum, que volgués fer sumar-se, diguéssim, amb aquest tipus de consum. El que passa també és que, o sigui, ara mateix estem de provatures, diguéssim, i hem d'acabar de trobar el model perfecte, i això us ho dic perquè ara mateix encara no sabem fins a quin punt és viable acabar repartint a moltes entitats, no? O sigui, evidentment, o sigui, en un mateix poble, doncs, és difícil anar a més d'un lloc, no? Perquè ve una furgonet, lo lògic és que arriba a la furgonet i ho descarrega en un lloc i punto, no? Però estem encara calculant a veure quin és el punt d'equilibri que hauria de tindre cada, no, cada municipi com per poder-hi arribar, val? Però sí, entenc que el normal seria, doncs, que ho acollis al Polvorí, però no només, vull dir, pot ser que en algun municipi, no, hi pugui haver una altra entitat que vulgui fer-ho, i si hi ha la suficientment massa crítica per fer-ho, doncs es pugui fer. Una cosa que m'he deixat és que o sigui, tots els grups de consum o cooperatives de consum són, diguéssim, projectes associatius. No són projectes empresarials només, sinó que és un projecte associatiu, vol dir que hi ha socis, no? Per tant, en la Bajoca
per poder consumir la bajoca, tu t'has de fer soci, no?, de l'entitat que acull la bajoca en el seu poble, no? Això també es va fer així perquè pensàvem que era una manera de reforçar projectes locals, no? Que dèiem, doncs això al final el que ha provocat és que la bajoca ha portat socis al Casal de Valls, al Casal de Tarragona, etc. Moltes gràcies.